Dissabte passat, al Fara del Patriarca, hi va haver festa de l'atletisme popular i en aquestes qüestions també cuidar la pedrera és fonamental. Per això, el Gran Fons de la Mancomunitat del Carraixet va començar poc després de les 6 de la vesprada amb les carreres dels més xicotets. Xiquets i xiquetes a partir de 3 anys es van llançar a córrer en curses que començaven per la distància de 100 metres. Alguns, més menuts, van córrer però assistits. El cas era córrer com qui juga. Per això hi havia medalles per a tots. Yo primera. Tercera. Segunda. La carrera ha sido difícil, contarme cómo ha estado. Pues ya, yo he salido muy bien y la carrera me ha gustado mucho. Me ha gustado mucho la carrera. A mí me ha parecido bastante larga, porque en la segunda vuelta ya parecía más, ya cansaba más, y a mí me cansó mucho. Després dels xiquets va arribar la cursa gran. Quasi 2.000 eren els inscrits. La competició era la 5a prova del circuit de carreres de la Diputació de València. Un riu de competidors van arrencar del Fara del Patriarca per recórrer les 5 localitats de la Mancomunitat del Carraixet. La Mancomunidad del Carraixet son 5 municipios: Alfara del Patriarca, Vinalesa, Foios, Tavernes Blanques y Bonrepòs y Mirambel. En cada edición sale de un municipio. Recorre todas las poblaciones, lo cual pues, tiene su encanto. Es una carrera que va por el barranco del Carraixet, es un espacio natural, es una carrera muy rápida y muy bonita para correr. La competició va respectar les característiques habituals, quasi el guió d'aquest tipus de carreres que es fan a l'entorn de València, i ràpidament es va fer un grup per davant que era on s'anava a decidir el guanyador en categoria masculina. Eren els mateixos de sempre, els favorits de sempre. El ritme, com en aquestes carreres acostuma a passar, era un poc superior als 3 minuts per quilòmetre. Ràpid, molt ràpid. Per darrere tot anava més tranquil. Calia cobrir 15 quilòmetres i mig i no era cosa de gastar totes les energies des del primer moment. En dones, Màxim McKinnon, la líder del circuit, va començar lenta, però ben pront es va posar per davant de la resta de dones. La primera gran fractura de la carrera en homes es va produir en el quilòmetre 6, quan els que havien d'ocupar les 4 primeres posicions ja es van quedar sols davant. Després de 2 quilòmetres, el quartet es va partir en 2, i com acostuma a passar en aquestes competicions, Hassan Auchar, el líder del circuit, i Chame Taimi, de blanc, no van donar opció als rivals i van deixar darrere Luis Félix Martínez i Andrés Navío. Junts, quasi sempre en paral·lel, els dos nord-africans van posar rumb a la victòria. Entre ells, l'esportivitat arriba al punt de que, com així es pot veure, Auchar agafa 2 ampolles d'aigua i en dona una al seu rival. Dissabte passat, a la zona del Carraixet,